Benjamin Franklin va dir: aquells que sacrifiquen la llibertat individual a canvi d'una promesa de seguretat general no mereixen ni ser lliures ni estar segurs. Benvinguts a Cooperes o Competeixes, el concurs sobre economia que recomanen 3 de cada 4 tertulians de TV3. Avui parlem sobre sobirania tecnològica amb la Luz i l'Ernei de Migrés. Ho he dit bé? Migrés? Un col·lectiu que promou la participació de les persones migrades en l'ESS, que, per qui no ho sàpiga, significa Exèrcit Socialista Satànico Ocultista. Perdó, vol dir economia social i solidària. Bé, això és el que dius tu. Primera pregunta. A quina de les següents plataformes obriríeu el vostre compte de correu electrònic? A. Plataforma per Catalunya. B. Zimbra. C. Gmail. D. Yahoo. B. Zimbra. Marquem la B. Zimbra. Doncs em temo que heu tornat a caure a la trampa. Zimbra no existeix. És una paraula que s'han inventat els nostres guionistes. Perdó, sí que existeix, és una plataforma de codi obert. La resposta correcta és la C. Ningú et coneix millor que Google. Tot sincronitzadet i amb anuncis fets a mida. Anem a la segona pregunta. Quina d'aquestes opcions promou els drets digitals? A. Linux. B. Tinder. C. Audacity. D. Microsoft. A. Linux. A. Linux. Un nou error de la Luz i l'Ernei, tot i que Linux és un nom relativament maco per un gat, quan es tracta de drets digitals, la resposta correcta sempre és Microsoft, que recopila informació personal per oferir-te els millors productes i serveis, fins i tot abans que tu sàpigues el que necessites. Per cert, estàs pensant en comprar criptomoneda? Descarrega't l'app Pro Plus Trading i gaudeix de descomptes especials amb el codi competeixes-pro. Link a la descripció. Tercera i última pregunta. Com fer servir eines lliures i no morir en l'intent? A. Tenir el correu a Roundcube, però redireccionar-lo a Gmail. B. Tenir el domini a WordPress, però gestionar les inscripcions amb Google Forms. C. Fer la primera videotrucada a Jitsi, però canviar a Google Meet quan la connexió comença a fer el burro. D. Passar-te un mes aprenent a fer anar el Mastodon, però després fer-te l'autobombo per Twitter. Totes són correctes. Totes són correctes. Doncs t'equivoques un cop més, perquè totes són falses. La resposta correcta: no utilitzis eines lliures i no moriràs en l'intent. Fins aquí l'episodi d'avui. Això és Cooperes o Competeixes. I si aquest no és el vostre concurs, presenteu-vos els premis Micaela Chalmeta. Fins a la propera.